dit d'avui de la Biblioteca Cas Metge Rei seran uns poemes de Maria Antònia Salvà, d'aquesta obra, Llepolies i joguines, que se va publicar l'any 1946 i a la biblioteca tenim aquesta edició de l'any 2007 de la col·lecció Mistàlia dels Consells de Mallorca. Esperant que mos agradin avui, enguany, que celebram l'any Salvà. Terbolí. Per on passa? Per la plaça. Per on vola? Per l'escola. Lluny del llibre, lluny del plec. En sonada tamborina i amb baletes de borina, trobadores del sossec. Ets l'eixam de les quimeres, que entre folles polsegueres, piuleria de ciurells i miloques enlairades, volen ja de les teulades, vola amunt com els ocells. I quan passa per la plaça, i quan vola per l'escola, tot s'eixampla dins l'espai, cal fluir l'edat xelesta, que ara arriba en so de festa i en fugir no torna mai. Cal fruir-la en tant que s'alcen blanques hores que s'encalcen, com antenes de molí dins un jorn de pols daurada que per l'aire és emportada en alegre terbolí. Per on passa? Per la plaça. Per on vola? Per l'escola. Més la ratxa que passa, escampa llavor exquisida, alegresa per la vida, remembrança per demà. Terbolí, de Maria Antònia Salvà. Cap a punta, de Maria Antònia Salvà. M'han dit que ets endevinaire. Dins el puny tenc una gla. Va per llarg i no de caire. És la prova i em dirà si el teu seny per viu despunta o si et clos talment un nap. Endevina, cap o punta? Cap. Malvatge qui l'ensella. T'has errat però ja et dic. No fas tiu una oronella. Au, proveu un altre pic. Qui va d'oli tot s'enunta i a ranci el teu oli sap. Au de pressa, cap o punta? Cap o punta? Cap o punta? Ara si el teu cap encerta, prou i que has estat no res, torna a mi. Però estàs alerta, que fa 3 ja sap el que és. Tu i jo tirarem junta i sobre el que ja et sap endevina. Cap o punta? Cap o punta? Punta. Cap. De les Llepolies de Mallorca de la Maria Antònia Salvà, ara vos llegirem una llepolia dedicada al nostre poble, Santa Maria. Llepolies de Mallorca. A més de la bellesa, tots pobles i lledó, arreu fan escomesa cascun del seu bobó, sa franca gentilesa, sa justa fama estesa. A Santa Maria. L'anisat de Santa Maria, que és la maina de l'Alambí, us farà bona companyia per passar un gentil camí. Però cal no fiar-se massa del flascó si llençau al cap. Us podria entorpir la passa fent venir rodament de cap. L'anisat de Santa Maria, pres en seny, s'han donat conhort. L'anisat de Santa Maria és capaç de fer viure un mort.